Utilitzarem el que són les galeres, però els hem tret la closca, i aquesta closca... Posem una mica d'oli, mentrestant, perquè vagi fent. Tenim la paella calenta, ja. Molt bé, ficarem una mica d'oli. Com tenim poc temps, jo ja porto un arròs ja mig acabat i preparat, per a poder emplatar. L'oli de la Mundana, que és d'allí de Sant Carles de la Ràpita. La sal que utilitzem és Infosa. I aquest arròs marisma, que és del molí de Rafelet, que és un bon amic i ho fa molt bé, la veritat. I és un arròs perfecte per a fer un arròs melós. Com ja he dit, li hem tret les closques per així poder fer el fumet, que el tenim aquí. I després tenim la peculiaritat que, bueno, la meva família des dels anys 40 que estan cuinant i fent molt la cuina típica mediterrània, però aquell punt afrancesat, com per exemple la bullabesa que portava aquell punt anissat que portava el Bernot o portava el Maria o nosaltres. Anem fent, perquè si no ens quedarem a les portes de veure com fas el plat. Sí, no, i és interessant. No, perquè ell vol veure el fins al final. No per veure com es fa. Molt bé. Però mengem-lo. No, si el del menjar ja el tenim guardat. Molt bé, fiquem una mica d'all. Després ficarem una mica de ceba tendra. Això és per a fer un sofregit normal, per a perfumar, per a donar sabor a aquest punt vegetal. Després li ficarem l'all porro. Una miqueta de pebrot verd per a donar un punt de dolçor i trencar una miqueta els matisos. I per finalitzar ficarem el tomàquet, que l'hem pelat i hem tret les pepites, les llavors, perquè després no en trobéssim res a la boca, ja que li prenem importància també a la galera, li hem tret la closca l'hem utilitzat per fer el fumet. Una vegada ho tenim així, ficaríem l'arròs. Parlem una mica de les galeres, Albert, perquè les galeres era un producte que abans no tenia valor a la llotja i pràcticament a la cuina, potser dels municipis més mariners sí que s'utilitzava, però a la cuina dels restaurants tampoc no estava tan valorat. Això ha estat una cosa de, diguem, l'última dècada. Com ja sabeu, l'explotació marina cada vegada és més i s'extrau més del que s'hi tindria, no? Llavors, què passa? Llangostins hi ha els que hi ha, gamba hi ha la que hi ha, els canvis climàtics també són els que són. També tenim l'afluència del nostre riu Ebre. Clar, si no es baixen sediments, si hi ha una extracció d'aigua per afluents o per una altra cosa, no arriben suficients sediments. Llavors, aquests éssers no poden viure, perquè viuen a uns 6 metres, les barques el que fan és anar bordejant una detrás de l'altra, llavors el que fan és aixecar el fang, remoure, i així se fa l'extracció de la galera. Sí. I uns cepions. Els cepions, jo, en vez de retirar-los per a marcar-los, els tiro ara perquè és un animal molt petit, no creix més, no és que sigui una sèpia petita, que estem malgastant propietats. Terrible en el bon sentit de la paraula. Perdó, aquest... Aquest s'ha colat. M'he colat, Mira, deixa'l aquí. Té massa gran, aquest Albert. Sí, perdó, Molt bé. Doncs bé, com he dit abans, com teníem la influència de lo que seria una bullabesa marsellesa, d'aquesta cuina així una mica francesa, però mediterrània, hem fet una infusió de fonoll i d'anís estrellat. Aquests punts anissats per a fer la primera arrencada ens donarà aquest to anissat molt bo que li quedarà per a les carxofes, aquell punt dolç, molt interessant. Jo veig, Albert, que serà complicat acabar de fer l'arròs perquè necessita el seu temps amb qualsevol cosa a la cuina. Tiraríem, per suposat, una miqueta de sal del Delta. Molt bé. Ahí. I ara, el fumet, si us fixeu, al tirar-lo és blanc. És blanc perquè una vegada ja ha estat bullint, uns 25-30 minuts, llavors passem el túrmix i es dissol tot. Després continuem. El fumet l'has fet només amb les galeres? Galeres i peix. Peix de roca. Havies dit que havies tret les pells de la galera. Exacte, però la base també és la pell de les galeres. Ai, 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 que els nens se'ns han espantat. I això que està lluny. Molt bé.
com aquest està cru, no el ficarem. Mm. Jo ho he fet així, perquè vegueu que... Pues, bueno, també queda maco així. Jo el que voldria saber és què hem de fer per a que sigui melós. Per a que sigui melós és... Bueno, suposo que això és una part de que no et surt bé o què? Això és que ho ha provat i no li ha anat bé a l'arròs. No, bueno, no, però vull saber si melós perquè és melós. Bueno, perquè tens que fixar-te, tens que fixar-te molt amb l'arròs que utilitzes. Si utilitzes l'arròs marisma, tens que fer un aport de fumet una mica més elevat. D'acord. Vale? I aquí tindríem... Hem utilitzat també l'herba d'olives, típica de, també del nostre Montsià. Una miqueta d'oli, una miqueta de sal del delta. Jo, Albert, me l'emporto. Ho sento molt, però me l'he d'emportar. Molt bé. Ok, l'arròs. Sí, agafa el tu, Albert. Albert, moltíssimes gràcies, que vagi molt bé. Moltes gràcies per la jornada. Som-hi. Sous uns cracs. Merci.